Un total de 22 equips amb 250 llicències de jugadors federats i amb el sènior femení jugant a la màxima competició catalana com a referent per als més petits. El primer equip masculí ha aconseguit l'ascens a la segona divisió catalana després d'acumular 26 victòries seguides. En concret, són 15 equips en categoria masculina, 6 equips en categoria femenina i també un equip mixta i una escoleta per fer el primer contacte amb el bàsquetbol. Reparteixen la seva activitat entre els poliesportius municipals de Premià de Mar i el Vora Mar. La junta directiva de l'agrupació Bàsquet Premià està formada per 4 dones i un home, un cas atípic en el món de l'esport que lidera Montse Girona, presidenta de l'entitat des de fa una temporada, un càrrec que, malauradament, ocupen molt poques dones en l'àmbit esportiu. És una fita històrica, però molt significativa també del moment de la societat i de la implicació i les ganes que tenim les dones en el món de l'esport, no només com a mares i pares que seguim les nostres criatures, sinó també en involucrar-nos en tasques més de gestió i de direcció d'unes entitats. Totes les persones que integrem l'actual junta directiva som debutants. Tenim la vicepresidenta, que sí que és entrenadora i havia estat també coordinadora i jugadora d'aquí del club, però tots i totes debutem amb tasques directives. Com a masculinitat, sí que és cert que és evident que, per exemple, en la nostra entitat, tot i que tenim 22 equips més l'escoleta, hi ha més equips masculins que femenins, però estem revertint aquesta tendència. Comencem a tenir més equips femenins que temporades enrere i, de fet, el nostre equip més top i més potent de l'entitat és el sènior femení que està a Supercopa. Per tant, és, diguéssim, el mirall en el qual reflecteixen i els nanos i nenes del club miren amunt, no? Doncs tenir una base molt sòlida de nois i noies que practiquin esport. En aquests moments a l'entitat tenim al voltant d'unes 260 llicències i això per un poble com Premià és important. De fet, ara el que ens estem trobant és que estem començant a planificar la temporada que ve i tenim un problema amb les instal·lacions, que estem intentant quadrar horaris perquè ens surten molts equips, moltes criatures que volen fer bàsquet i les hores de pista són les que són. Llavors haurem de buscar escoles. Les dificultats de gestionar horaris, instal·lacions o els problemes del dia a dia es resolen amb poques reunions i molt contacte a través de les diferents xarxes digitals, amb el punt a favor que, segons elles, tenen a l'hora de decidir i executar. Una variació, una majoria femenina a la direcció que, com a mínim, comporta una sensibilitat major pel que fa als aspectes emocionals del jugador. Sí, sí, jugo bàsquet aquí també. I bueno, jo, a part d'ensenyar els nens, pues, també els educo en plan tenir respecte a l'àrbitre, respecte als seus companys i sobretot pues, els ajudo a aprendre a jugar a bàsquet i a passar-s'ho bé amb aquest esport. No sé si és per l'educació que se'ls dona a casa o per l'educació que tenen per la societat, però a les noies també has de tenir molt en compte la part de la seva, bueno, les emocions i tot, com que senten tot molt més i els nois són molt més tancats, mai saps què passa i bueno, és això més que res. L'actual directiva va prendre possessió al juny del 2023. La cursa de 8 anys ha començat amb obstacles, cap d'ells però suficientment alts com per haver de renunciar al repte.